7 Televalencia comença nova temporada. Volem ser una televisió més propera i contar el que te interessa. 7 Televalencia estarà en cada racó de la ciutat per informar de l'actualitat. Escoltarem totes les opinions en els debats més intensos. L'objectivitat i la pluralitat és la nostra raó de ser. 7 Televalencia. Estem al teu costat.